amb Alberto González, que es retirava com a jugador el mes de 23 d'abril amb l'ascens de l'Europa Segona Federació, poques retirades millors, crec, i que ara ha entrat al cos tècnic. Bé, primer, com valores tota aquesta carrera i el final que vas tenir? Doncs content, no? Content de tants anys jugant aquí al futbol català, al mateix club, a l'Europa, i la veritat que són 13 temporades seguides i amb un equip molt competitiu que sempre hem estat per posicions capdavanteres, i la veritat que molt content, no?, de tot el trajecte. Esportivament t'endús 2 ascensos a segona federació, una Copa Catalunya, a part de moltes més fites, també uns torneigs històrics, però també suposo que t'endús l'estima d'un club que te l'has fet teu, perquè tu ets de l'Hospitalet de Llobregat, no ets de la base de l'Europa, però aquí t'estimen com un mes i al final ets un jugador que ja és de la història del club. Sí, no, sí que és cert que vaig començar molt jove, amb 24 anyets, i em vaig retirar l'any passat en 37, no? És gairebé tota la vida esportiva, els teus millors anys, diguem-ne, com a esportista, i que la gent superagraït, no?, l'estima que m'ha transmès del primer dia, fer-me un càntic als escapulars de la muralla, o sigui, al final, ser un d'ells al final és molt bonic, perquè és un club especial i et fan teu, no? Encara som a les primeres passes del canvi, però com t'estàs sentint ara, a l'altra banda, integrat al cos tècnic de l'Ignasi Sanabra, deixes el camp per estar a la banqueta, com t'estàs sentint? Doncs agraït, no? Agraït també tant al club com en aquest cas a l'Ignasi, no?, per fer-me aquest forat al seu cos tècnic, i la veritat que amb moltes ganes d'aprendre, d'intentar millorar com a tècnic i intentar portar alguna coseta, no?, també als nous i a la gent que estava aquí, no? I per últim, avui t'homenatge a l'Històrics, com a futbol català. Ha coincidit que a més és a casa teva, al Nou Sardenya. Suposo que aquests reconeixements també agraden, no? Sí, brutal, no? Des d'aquí doncs, agrair aquest reconeixement d'un torneig tan emblemàtic, no?, pel nostre futbol, que jo l'equiparo, no?, a un Carranza o a un Teresa Herrera del futbol d'estiu, de pretemporada, i la veritat que contentíssim d'aquest reconeixement, i això com tu dius, no?, que sigui aquí al Nou Sardenya doncs, té encara un regust més especial, no? Doncs enhorabona per la carrera, gràcies i molta sort al futur. Moltes gràcies. I agrair també a l'organització, que al final feu un torneig brutal per nosaltres, pel futbol català, i la veritat que desagrair a voluntaris, organització i a tots vosaltres, no?, per fer-ho possible. Moltes gràcies.